clausura del seminari. M'acompanyen a la taula, com he comentat abans, el senyor Josep Llobet, que és vicepresident tercer de la Diputació de Barcelona i diputat delegat de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, i l'honorable senyor Josep Maria Pelegrí, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. I bé, començaré jo primer dient, en nom del Consell Comarcal del Vallès Oriental i com a cap de fila del projecte rural, vull agrair-vos a tots la presència en aquest seminari i permeteu-me que faci una sèrie d'agraïments que crec que precisament en aquest acte de clausura són especialment importants. En primer lloc, els ponents que han intervingut en aquest seminari, amb els que hem pogut reflexionar sobre el camí iniciat. En segon lloc, a la Diputació de Barcelona, pel desenvolupament de la jornada i per l'acollida a tots els assistents. A totes les institucions implicades i compromeses en el projecte, començant per la Generalitat de Catalunya. I als participants en el projecte per l'esforç i la dedicació. Així com un agraïment personal al personal del Consell Comarcal per la seva dedicació al llarg de tot aquest projecte, que és el que ha permès en bona mesura que avui puguem presentar aquests fruits. Aquest és un seminari molt important per tots els socis, perquè ens ha servit per presentar els resultats d'un projecte que situa la governança en el centre dels seus objectius i de tota la metodologia de treball. És un projecte que, com bé sabeu, va néixer amb un repte important: generar sinergies entre els diferents actors que intervenen en la cadena agroalimentària local, els actors públics i els privats, així com la societat civil. Tots els actors relacionats amb la producció, la distribució, la comercialització i el consum del producte local. I aquests dos anys d'intercanvi d'experiències i realitat, així com de generació d'espais de trobada i treball conjunt, han donat pas a la creació de projectes compartits, projectes col·laboratius que són exemples clars de models de governança multinivell, una governança multinivell que esdevé cada vegada més important en un nombre creixent d'àmbits. Esperem que l'experiència del rural urbà sigui la llavor de molts altres projectes amb objectius similars. Pel Consell Comarcal del Vallès Oriental, el projecte rural-urbal ha estat l'oportunitat per aprofundir en el desenvolupament local de la comarca, mitjançant la valorització del nostre sector agroalimentari amb un pes específic molt important, que per la nostra situació geogràfica ens converteix clarament en un territori periurbà. La nostra comarca, en aquest sentit, és extraordinàriament diversa. Mollet del Vallès, la Llagosta i Sant Fost de Campsentelles marquen la frontera sud amb Tiana, Badalona i Montcada i Reixac, és a dir, amb el Maresme, el Barcelonès i el Vallès Occidental, o dit d'una altra manera, amb l'àrea metropolitana i l'anteriorment anomenada Gran Barcelona. I al nord, els municipis de Sant Celoni, Fogars de Montclús, Montseny, Aiguafreda, Tagamanent, Castellcir o Castellterçol marquen la frontera amb la Selva, Osona i el Bages, o dit d'una altra manera, amb les planes de l'interior i la Catalunya central. I en una altra lògica territorial, en la qual no entraré ara, la nostra comarca és el territori necessari de comunicació entre el Vallès Occidental i el Maresme, o dit d'una altra manera, entre Sabadell i Terrassa i Mataró. Faig aquestes referències perquè el Vallès Oriental ha jugat i ha de jugar encara un paper, i ha de jugar en el futur encara un paper molt important en el diàleg i intercanvi entre diversos territoris de Catalunya. El rural urbal ha permès, dins d'aquesta lògica, fer un pas més. Hem generat relacions de confiança entre els actors privats i públics de la nostra comarca i així hem assajat el treball col·laboratiu entre els diferents nivells. Hem creat un model de governança que creiem que podrà ser transferible com a metodologia a altres àmbits i àrees de treball. I hem posat les bases per tal que aquest paper d'annexa, de territori de diàleg i intercanvi, floreixi i es consolidi en el futur. Això ho hem fet a partir de la proximitat, del lligam directe amb el territori i del coneixement de primera mà de la realitat de la zona, dels actors claus i de les seves preocupacions, però també ho hem fet tenint com a companys i aliats les institucions del país. La Diputació de Barcelona en el seu paper fonamental d'assistència local i foment de l'equilibri territorial de la província i la Generalitat de Catalunya com a govern del país amb tota la seva capacitat de gestió i coneixement de la realitat territorial han estat al nostre costat i ens han permès portar aquest projecte fins als ciutadans i tenir a la vegada la capacitat de transmetre la filosofia del projecte, extraure bones pràctiques i divulgar-les a la resta del territori català. Aquest també ha estat un important element de governança multinivell a destacar en aquest projecte. Les institucions locals, ajuntaments, Consell Comarcal i Diputació, la Generalitat i la Unió Europea treballant conjuntament i compartint experiències en països propers i en problemàtiques semblants. El treball amb els socis ha estat molt enriquidor. Des d'un punt de vista de conèixer experiències
i la realitat d'altres territoris europeus similars al nostre. Tots els territoris periurbans, amb una pressió forta sobre el sòl agrícola i en conseqüència sobre l'activitat agroalimentària, però amb grans potencials de consum al tractar-se de territoris propers a grans nuclis urbans. Hem conegut experiències que valen molt la pena i que ens mostren no només el camí a emprendre, sinó també com fer-ho, els principis i els principis que l'han de regir. Principis que s'han plasmat en la Carta Europea de Governança Territorial i Alimentària, que ahir a la tarda, com sabeu, es va signar oficialment, i a la que donem el valor de ser tota una declaració de principis i d'objectius a seguir, però sobretot ens mostra un marc real de compromisos que aquests territoris agafem respecte a la construcció d'una estratègia territorial conjunta en matèria alimentària. És gràcies a la participació i implicació de tots els que arribem avui aquí que podem, el moment del final d'un projecte amb un nom concret que marca al mateix temps el punt de partida de noves actuacions. Sense més, gràcies per la vostra atenció. Val, gràcies. Senyor Rodríguez, conseller comarcal del Vallès Oriental. En primer lloc, em voldria, honorable conseller, m'agradaria afegir-me una mica a les felicitacions que ha fet el propi conseller, no? Comarcal, és evident que és d'agrair la tasca que ha fet els diferents tècnics que han organitzat les jornades d'aquí, les tècnics de la Diputació i els altres tècnics que han ajudat a la confecció d'aquestes jornades, que jo crec que han sigut amb un gran èxit, però jo crec que també hem d'agrair la tasca feta pels diferents conferenciants i els diferents membres que han vingut a les taules rodones i ponents que jo crec que amb les seves aportacions hem pogut relligar amb el fruit d'aquests dos dies de treball intens una sèrie de conclusions que molt bé ha fet tant també el senyor Rodríguez, no podria assistir al gerent del Consell, com també la senyora Bàrbara López, amb el qual jo crec que tots compartim, no? Jo crec que evidentment ha sigut una tasca intensa i també jo voldria, jo crec que una mica tenint en compte que és l'últim seminari, és el cinquè seminari que s'ha fet d'aquest projecte Rurulval, un cinquè seminari, també agrair la tasca que han fet les diferents organitzacions dels altres països amb els quals s'han fet aquests seminaris, com és a Tessalònica, a Grècia, o s'ha fet a Turia, a Grenoble, a Aix-en-Provence, a França, i ara toca aquí a Barcelona també la tasca que van fer els diferents responsables tècnics d'aquelles províncies, d'aquelles administracions, i també l'agraïment a tots els conferenciants que conjuntament, com molt bé ha apuntat el senyor Rodríguez, ahir va comportar que signéssim els nous membres fundadors, o és evident que el Vallès Oriental va ser el cap de llança, va ser l'administració que va començar a arrodonir aquest projecte, però que ahir les nou administracions vam signar, no? I per tant vam signar un projecte amb un cost important, i per tant també agrair aquí a la Unió Europea el programa MED, la inversió de més d'1.700.000 euros que ha aportat, perquè efectivament són programes que hem d'anar aprofundint i que esperem que en un futur puguem seguir col·laborant, no? Nosaltres ahir signàvem, i el que realment a nosaltres des de la Diputació, i ara vaig a fer un enfoc eminentment com a l'administració que jo represento, la Diputació de Barcelona, no? Perquè la Diputació de Barcelona en el seu moment va entendre que era necessari que ens incorporéssim a aquest projecte, perquè enteníem des de l'àrea de territori i sostenibilitat, i d'aquí també vull agrair en el seu moment i felicitar l'interès que va tindre l'anterior diputat delegat de l'Àrea d'Espais Naturals, el senyor Mayoral, que va ser la persona que va entendre que efectivament es tenia que endegar aquest projecte i sumar-se al Consell Comarcal i també després, evident com no, amb el suport i l'ajuda inestimable de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres el projecte vam entendre que era necessari des de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat, perquè nosaltres el que volíem era analitzar des de les competències que nosaltres tenim el relligam que es podia fer entre la governança territorial, el creixement demogràfic que es poden produir en aquestes zones periurbanes, pensant que estem reunant no de zones metropolitanes, nosaltres ara estem a la zona metropolitana, estem aquí a l'àrea metropolitana, jo mateix que conec molt més la realitat metropolitana, ja soc d'una població, Gavà, que està al bell mig de l'àrea metropolitana, amb el qual sí que hi ha indrets d'àmbit rural, com és el parc agrari, que també és competència d'un consorci amb el qual està la Diputació, o el parc del Garraf, però estan incardinats dintre d'una àrea amb el qual evidentment és urbana, no? Aquí estem arronant d'altres zones, estem arronant d'altres àmbits, els àmbits perurbans de segona, tercera corona, amb el qual conviuen àmbits rurals importants en zones de demografia urbana amb fort creixement, no? I per tant, havien de veure des del territori com podien compaginar que aquest augment demogràfic, que a vegades també va comportat amb un augment d'infraestructures necessàries pel país, com pot ser el quart cinturó o altres infraestructures viàries o ferroviàries que poden malmetre el terreny, però
al territori, però que efectivament són necessàries per al seu creixement, relligar-ho amb aquest sistema agroalimentari local. No? Nosaltres entenem que la política de proximitat, i això ja molt bé coneix el conseller més que jo, i per això deixo aquest àmbit agroalimentari local més pel conseller, perquè coneix i domina molt més aquest àmbit que no jo mateix. Nosaltres vam fer una prova pilot, conseller, que consistia en l'àmbit del Montseny, del Parc Natural del Montseny, amb el qual nosaltres som gestors, de veure com podíem incardinar aquesta governança territorial amb la potenciació del producte agroalimentari local. No? Un projecte propi, amb el qual el que hem aconseguit dues qüestions. Jo enraonàvem amb el propi director general d'Agricultura i altres membres amb un sopar que fèiem, el qual de les accions que s'ha fet per la pròpia Diputació hem vist com s'ha arrelat el territori i la ciutadania. A més de ser un indret amb el qual a poc a poc la gent s'ha anat a altres comarques més metropolitanes, amb més habitatge, s'han arrelat al territori i potser són gràcies a actuacions com aquestes amb el qual hem fet que molta gent cregui convenient poder-se quedar a viure allí, treballar el producte de la terra, no tindrà que marxar, sinó creure que econòmicament poden sobreviure quedant-se en aquell territori. No? Nosaltres a Montseny hem creat un punt de venda directe, donant suport a aquells industrials, aquelles persones que conreu a la terra o que fan producte, llavors ajudant-nos amb un punt de venda directe i per tant evitant, podríem dir, les comissions pel mig, evitant a vegades, com diuen alguns, aunque jo no comparteixo, una certa especulació i deixar el productor sense cap tipus de capacitat econòmica. Han creat un punt de venda a Sant Marçal, al Montseny, que està donant un bon rendiment, i nosaltres ara el que volem des de la Diputació, una vegada fet aquesta prova pilot, és no tant ja pensar en el passat, no? Jo crec que avui les conclusions ens marquen unes línies estratègiques a complir, i com a administració supermunicipal el nostre deure, i així ho hem signat amb el compromís, amb la Carta Europea de Governança Territorial i Alimentària, era que d'aquí a 2 anys poguéssim demostrar que hem complert amb els compromisos. I per tant, la nostra tasca serà enraonar amb les administracions locals, nosaltres som una administració amb la qual donem suport a les administracions locals, convèncer amb aquestes administracions locals que aquest projecte és interessant, que aquesta forma de governança territorial és interessant, que s'afegeixin amb aquesta carta europea i que també facin aquestes bones pràctiques en l'agroalimentari local. És el nostre compromís i és el que volia avui transmetre al conjunt de companys i companyes d'altres països que estic convençut que com a responsables territorials, com a responsables d'aquestes províncies, d'aquests països, també faran el possible perquè es vagin afegint municipis, vagin afegint municipis amb aquests compromisos que hem signat a la carta. I res més, gràcies a tots per la seva assistència i, com no, dono la paraula a l'honorable conseller. Gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Il·lustríssim responsable de promoció econòmica del Consell Comarcal del Vallès Oriental, vicepresident tercer de la Diputació i president de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, director general de l'Estat de Govern, senyors i senyors, benvinguts i benvingudes a Catalunya, a Barcelona, en aquest seminari, en aquestes jornades que vostès han fet de rural urbà. Primer vull començar per l'origen del projecte i per tant voldria felicitar d'una manera molt especial i molt sincera aquelles persones, aquelles orientacions, aquelles entitats o institucions que van tenir la idea, van ser els embrionaris d'aquest projecte de rural urbà i que van definir-lo. Perquè crec que és important que, òbviament, la feina que s'ha fet, i després em farà referència a l'agraïment a totes les persones, institucions que també han col·laborat i han ajudat a que avui puguem estar aquí presentant aquestes conclusions i havent signat, com s'ha dit en reiterades ocasions, aquesta Carta Europea per la Governança Territorial i Alimentària, vull felicitar els originaris, els embrionaris, perquè és important que nosaltres tinguem aquesta capacitat d'intentar tenir clar quin és el nostre model. No? Abans de començar a entrar amb petites consideracions que vull fer, no els vull allargar massa, perquè la feina l'han fet vostès, no la fem nosaltres, la meva presència aquí és testimonial per donar suport a aquest projecte i agrair la feina que vostès han fet, no té cap altre objectiu. No? Però en tot cas, deixin-me fer un parell de reflexions prèvies abans d'entrar en la consideració del que és el contingut. En un acte com aquest, el que vostès han estat fent durant tots aquests mesos anteriors, aquestes visites, aquells treballs, en tots aquells llocs que ha dit el senyor Llobet, nosaltres, almenys jo personalment, tenim la consciència i la vocació europeista. I amb aquest projecte, amb la feina que vostès han fet, estem fent Europa. Estem construint Europa. Estem definint Europa. Europa passa per uns moments complicats, especialment des del punt de vista econòmic i financer. Però òbviament nosaltres hem d'acompanyar també amb aquesta voluntat ferma i decidida a seguir fent Europa.
vostès han estat fent i definint com volem aquesta Europa. I això és molt important i té una transcendència per mi excepcional. Per això també hem volgut participar, hem volgut intentar col·laborar i ajudar en la mesura de les nostres possibilitats i capacitats per fer possible aquesta definició d'aquest model d'aquesta Europa que volem. I això per mi no és menor, perquè en la mesura que puguem tenir més complicitats, majors complicitats, no només de Barcelona, del Vallès, de Catalunya, de l'Estat espanyol, sinó d'altres països de la Unió Europea, que podem compartir aquest model, nosaltres serem més forts. I aquesta fortalesa que ens donarà aquest compartir aquest model ens permetrà ser més eficients, ens permetrà fer més àgils i ens permetrà ser molt més productius, si em permeten l'expressió. No? S'ajunten en aquest projecte de rural urbal tres eixos fonamentals: el món urbà, el món rural i l'alimentació. El territori, però diferenciat, món rural, món urbà i l'alimentació. I no és menor. En aquest sentit, si nosaltres el que hem de fer és generar sinergies en aquests tres eixos, segur que se n'ha parlat i segur que ho han dit, no? I ho ha dit el senyor Llobet, no ho ha dit exactament així, però ha donat la idea. Nosaltres hem de preveure que en un termini de temps relativament curt, és bo que hi hagi gent que estigui pensant en els propers 20 i 25 anys, una societat que vol créixer ha de pensar en aquests 20 i 25 anys, hem de ser capaços de gestionar el present, ja ho fem, però hem de ser capaços també de projectar quin és el nostre model de 20 o 25 anys. Si algú fa una reflexió sobre això, veurem que l'any 2050, per exemple, d'aquí 50 anys, serem 1.500 milions més de persones. 1.500 milions més de persones també s'alimenten. I també hem de pensar quina és la repercussió d'aquest creixement de la població i d'aquesta preservació del territori, de la governança del territori que volem d'aquí a uns quants anys en relació a aquest creixement de població, necessitat de creixement de la producció per generar i proporcionar aliments a aquesta població. I és important que avui, el 2011, hi hagi persones que hagin estat treballant, orientades a veure i a definir quin és el nostre model, que compartim, que es comparteix amb aquests estats, amb aquestes regions, amb aquestes persones, amb aquestes comunitats que han estat treballant en aquest projecte per fer-ho possible. No? Per tant, hem de ser capaços d'intentar definir aquest model per intentar garantir aquesta perdurabilitat de la societat, del territori, de l'alimentació i del que és Europa. En aquest programa i en aquest seminari transnacional rural-urbal s'han parlat de moltes coses, no? Però jo crec que ha quedat molt clar també que hi ha tres o quatre conceptes que són ineludibles i que s'han de tenir molt clars i molt presents per fer i exercir una perseverància sobre aquests conceptes. No? El tema de la valorització. És molt important donar valor a aquest producte i donar-li aquella utilitat que realment té. Un altre concepte important per mi és la comercialització. I aquí tenim també una mica el que en parlaré després. I després la promoció d'aquests productes. Jo soc dels que penso que no és incompatible les xarxes de proximitat, l'agricultura de proximitat, el comerç de proximitat, aquesta venda local amb la internacionalització. Catalunya, en tot cas, està cridada i nosaltres des de l'administració de la Generalitat, des del govern de la Generalitat, ho impulsem així a tenir aquesta capacitat doble d'intentar ser capaços de conèixer, de comercialitzar, de promoure la venda i el consum de productes locals, però alhora també fer una feina important d'internacionalització. Aquest és el nostre model. Volem ser presents al món, perquè avui el nostre mercat és el món. Tenim el mercat de proximitat, òbviament, però també tenim un mercat que és el món. La Carta Europea de Governança Territorial Alimentària, que s'ha fet referència, com deia abans, serveix per extendre, ha de servir per extendre aquestes conclusions i aquest treball fet de rural urbà a altres països, no? I també, s'ha dit també, de donar continuïtat a aquest projecte. Jo els encoratjo, els animo que això sigui així, que vostès tinguin aquesta capacitat, voluntat i que entre tots puguem recercar finançaments per fer possible això. Què és el que volem pretendre amb aquest programa, amb aquest projecte, amb el que és la governança territorial i alimentària? Nosaltres volem produir aliments, per tant volem preservar la producció d'aliments. A més volem preservar que aquesta producció d'aliments tingui una sèrie de característiques i de qualitats que són innates en la nostra societat i necessàries en la nostra societat i imprescindibles en la nostra societat. Parlem de qualitat, parlem de productes frescos, parlem de productes pròxims, de productes propers, parlem de productes saludables i parlem de productes segurs. Si aquestes són les qualitats, les característiques, l'objectiu que perseguim amb aquesta governança territorial alimentària, nosaltres hem de fer bo el nostre model. I hem de veure si aquest model que nosaltres proposem, que nosaltres hem treballat, que nosaltres compartim a nivell europeu, podem, evidentment, consolidar-lo. Per això no només l'hem de definir,
sinó que després les conclusions d'aquest seminari, d'aquest projecte de rol urbà, el que han de fer és fer-se pràctiques les aplicacions de les prescripcions que ens donen. Si realment aquest és el nostre model, nosaltres hem d'aplicar unes conseqüències que hem d'executar-les i per tant hem de veure si és possible aplicar aquest model i consolidar-lo en el nostre territori. No? Deixi'm fer una observació. Jo crec que nosaltres hem de defensar els nuclis urbans, les ciutats, que defensen aquest tipus de model, que defensen aquest model de la urbanitat, de la consolidació d'una ciutat, d'un municipi, però que també que tenen aquesta capacitat i sensibilitat perquè el seu entorn sigui un entorn rural, on hi hagi aquesta producció d'aquests aliments que puguin permetre la venda en proximitat i que tinguin aquestes qualitats, la seguretat alimentària, la saludabilitat, la frescor, la qualitat, la proximitat. No? Per tant, nosaltres el que hem de fer és la preservació també del sòl agrari. Tenim una idea molt clara i molt concreta, hem de preservar el sòl agrari perquè aquest model pugui ser viable i pugui funcionar i per tant puguin fer totes aquestes coses des del punt de vista de la seva viabilitat i de la seva perdurabilitat. No? Per tant, crec que també, en aquest sentit, nosaltres el que apropostem és per validar el model. Un model que vostès han definit, és un model que compartim, que és el que nosaltres durant moltes generacions hem anat fent possible i l'hem de validar. I aquesta validació comporta compromís. I per tenir un compromís el que hem de fer és intentar aplicar les mesures, els instruments, aquelles capacitats que vostès han estat definint. No? Jo no vull ser més llarg en la meva intervenció, acabo amb tres idees. No? Abans el responsable de promoció econòmica del Consell Comarcal feia una referència, hem de donar a conèixer el projecte, hem de conèixer el projecte. Jo crec que ho hem de fer-ho, però l'hem de conèixer nosaltres, però també l'hem d'exportar. Hem de fer que altres persones, altres regions, altres ciutats, altres països coneguin i també participin d'aquest projecte. I hem de buscar complicitats, per tant. Per tant, us animo que una de les feines que feu és aquesta recerca de la complicitat per poder fer possible extendre aquest model que és correcte, que és el bo, que és el que tots compartim. En segon lloc, jo crec que cal fer pedagogia urbana, perquè també s'hi ha dit abans que cal preservar aquest model de ciutat que comparteix aquesta sensibilitat amb la coexistència del sòl rural, d'aquesta producció. Hem de fer pedagogia a les persones que viuen les ciutats, hem de fer pedagogia urbana i per tant crec que val la pena intentar tenir o repensar en aquest segon projecte, en aquesta segona oportunitat que espero que es doni, doncs també de tindre un apartat, un encaix en el que és la pedagogia urbana per fer veure a la gent de les ciutats que sense aquesta existència i aquesta necessària governança del territori de l'alimentació és difícilment prosperable i viable una societat. I finalment, doncs, agrair primer els que han fet possible, els que van ser els embrionaris d'aquest projecte, ara toca l'agraïment als que hi han participat i als que volen tenir continuïtat de futur. I per tant, encoratjar aquelles persones que el van fer possible, ho he fet abans, però ara també és el moment d'agrair-ho a totes aquelles persones, sense cap excepció, que han fet possible tots aquests treballs, totes aquestes feines, des del punt de vista tècnic, des del punt de vista conceptual, però també des del punt de vista administratiu i d'infraestructures que s'han cedit, que s'han utilitzat per fer aquest projecte i que espero, i en tot cas aposto perquè sigui així, que hi hagi una segona edició d'aquest projecte, d'aquest compromís i d'aquesta capacitat de ser, intentar veure el futur a 20-25 anys o a més temps per poder fer possible una Europa millor, però també cada localitat, cada poble, cada municipi, cada zona periurbana, molt millor per tots. Moltes felicitats, els agraeixo molt la seva feina i moltes gràcies.